consultar per a rememorar moltes coses que han passat en la nostra empresa, quasi totes roïnes. Jo voldria dir respecte a la persona de José Ignacio que, en primer lloc, sempre ha sigut una persona molt pròxima en el discurs, a nosaltres també, en el discurs de defensar una radiotelevisió pública en valencià i de qualitat, la radiotelevisió concebuda com una fàbrica de continguts informatius i de servei a la ciutadania per a millorar la seva cultura i per a promocionar el valencià. En aquest discurs sempre havíem coincidit. José Ignacio se va destacar també molt en l'etapa política en la que el senyor Eduardo Zaplana va promocionar un projecte de privatització de radiotelevisió valenciana que, gràcies a Déu, va fracassar. José Ignacio Pastor s'ha destacat també molt en la defensa d'una factoria de televisió per a promocionar l'escassíssima producció pròpia que se fa dins de la casa. Això és una qüestió que sempre ha quedat molt o prou arrinconada en el discurs de tot, perquè simplement o majoritàriament se fixem en la manipulació informativa, que és una cosa també molt òbvia, i ara José Ignacio també ha donat la clau de que la nostra factoria de televisió no fa televisió perquè se dedica sobretot a emetre sèries i pel·lícules cinematogràfiques en la qual cosa no és necessari fer producció pròpia. És molt important també el treball que ha fet José Ignacio Pastor en el sentit de promocionar el paper que hauria de fer Radio Televisió Valenciana com a vehicle o com a fonamentadora d'una indústria audiovisual valenciana, i també s'ha destacat moltíssim en la seva dèria constant d'introduir les noves tecnologies en Radio Televisió Valenciana, cosa que no passa perquè el projecte de pàgina web de Radio Televisió Valenciana en aquests moments, a banda de ser caríssim, és una estafa i funciona francament mal. També hi ha hagut discrepàncies en el senyor Pastor, però potser avui no sigui el moment apropiat per comentar-les. Jo sí que vull demanar-te que no siga un adeu, José Ignacio. Jo crec que als que estem dins de Radio Televisió Valenciana encara ens queda un difícil i duríssim camí per a intentar des de dins reivindicar la radiotelevisió pública i sobretot defensar la nostra empresa i el nostre futur professional i laboral, i en això continuarem, estigues on estigues, continuarem pensant i demanant ajut i recolzament, perquè tu tens una xarxa de contactes prou notòria i important. I jo finalment acabaré amb un comentari personal sobre José Ignacio, i és que a diferència d'altres persones que s'intuïxen d'un estatus institucional notable que marca una gran distància, jo crec que José Ignacio ha destacat, per almenys en el que a mi me respecta, en una gran cordialitat, una gran proximitat, una gran accessibilitat a discutir, demanar-li, suggerir-li, criticar-lo, i ell sempre ha sigut una persona molt afable i simpàtica, cosa que en este món de l'audiovisual i del periodisme i dels mitjans de comunicació a vegades... Saca la fregona. Moltes gràcies.